Soc Azucena Izquierdo Ramos, tinc 24 anys, tinc el títol de tècnica en farmàcia i finalitzant les pràctiques d'auxiliar d'infermeria i estic a l'espera de veure si tinc plaça per a fer anatomia patològica i citologia i soc de la comissió Falla Saragossa Parc Central. Em defineix una persona molt senzilla, carinyosa i molt positiva. Pense que de tot el roïn sempre té que tindre una part positiva i crec que no tinc problema a l'hora de fer-me la gent. Les meves aficions són ballar, per a mi la música és una forma d'expressar-se, llegir i viatjar. Per a mi és molt important perquè té un trajecte històric molt important, a més cultural, i així dins de la torre és on es fa la crida, que segons la Fallera Major de Torrent dona pas a l'inici de les festes de forma oficial. Sí, els fallers és molt important que n'hi hagi una Fallera Major de Torrent. Com això, els fallers la valorem molt i crec que tota fallera vol tindre aquest càrrec i per això mereix un reconeixement i la valorem molt. La Cort d'Honor forma un paper molt important. Junt a la Fallera Major són les representants de les festes de les falles, tant ací dins com en altres poblacions, i com allò té que tindre una peça fonamental. La meva falla és la millor, no? Com a totes hem crescut ahí i li tens un carinyo a la falla. La meva falla té... El que me destacaria d'ella són les persones, no? Són persones molt senzilles, molt lluitadores per la festa, i si tinc que destacar d'alguna activitat que fan en la meva falla, destacaria els preivas, perquè fem musicals i després nos criden d'altres comissions, i la presentació. Més valore del monument, el colorit. M'agrada que tinga colors vius i llamatius, i sobretot que l'artista innove en el que és el monument. I els artistes fallers, els que més m'agrada, els que tenen la meva comissió. La rivalitat que n'hi ha en molts moments entre les comissions. Per a mi afegiria que Torrent, l'Ajuntament, tinguera una altra volta monument. Encara que siga un monument per a les dues corts i per a les dos falles majors, aunque siga chiconino, però per lo menos que Torrent tinga el seu monument propi, la crema. Pense que és el moment, no que digues s'ha acabat, sinó però estàs ahí entre les flames del foc i per el teu cap passen imatges de tot l'any i tot el roïn lo deixes.